Ara fa un parell de setmanes, un dilluns al matí, vaig sentir la fatídica frase a casa de «Papa, no em va a la internet». Després de les maniobres habituals d'alta tecnologia de pagar i encendre el router, la cosa no millorava. Per no allargar-me, us diré que el tercer dia de foscor vaig entendre que la cosa anava per llarg. Mireu, fins aquell moment estàvem ja experimentant un autèntic ambient de tragèdia, una espècie de síndrome d'abstinència només solventada de forma precària amb els telèfons mòbils, fins que, al no veure el final del túnel em va venir al cap un parell de reflexions positives. Es tractava d'una oportunitat d'or? Aumentaria aleshores el temps de lectura de llibres? Tindríem una estona per xerrar entre nosaltres, per abadar? Potser perquè els nens fins i tot tinguessin temps d'endreçar-se a l'habitació? Doncs eh, la veritat és que la cosa no era tan senzilla com prescindir del consum de youtubers, tiktokers o de la famosa Kings League. Van veure que els nens tenien dificultats per fer els deures de l'escola, que la impressora del pis de dalt no funcionava, que se'n feia més complicat consultar la medicació o que a la meva dona li era molt més feixuc fer baixar la pila de feina que sovint s'ha d'endur a casa. Malauradament, la societat en general hem posat tots els ous de la cistella del núvol i no en som del tots conscients, Ara a casa ja tornem a estar connectats. L'únic que espero és que aquesta experiència ens serveixi per ser més conscients de la situació, de la realitat i mirar de desenganxar-nos ni que sigui una miqueta de la xarxa. Crec sincerament que ens ho hem de proposar. I per això he compartit amb tots vosaltres aquesta història real. Que vagi molt bé.